familia. Bé, m'he estat passejant per diverses entitats del barri, hem estat al Caliu, hem anat a veure l'Horta Esportiva, Lluïssos, Foment, hem parlat amb gent, i al cap i a la fi jo apuntaria dues coses, sobretot per l'Ernest, perquè les tingui molt en compte. Que jo crec, no sé si estem d'acord o no, però que una mica el que hem vist avui representa molt allò que nosaltres volem per la ciutat. Què vol dir? Gent al carrer, convivència, entitats culturals, entitats que es preocupen per la gent que més ho necessita, en definitiva solidaritat. Horta és un barri solidari. I jo em sento molt orgullós de viure-hi, però tothom que ve a Horta surt molt satisfet de conèixer doncs, aquest barri, que malgrat formi part del municipi de Barcelona, els hortencs seguim dient que Horta no és Barcelona. Jo quan vaig a Sant Jaume baixo a Barcelona, no? I tenim una mica aquest sentiment de pertinença que és el que ens dona identitat, el que ens dona caràcter, el que defineix com és aquest barri o aquesta vila i la gent que hi viu aquí, no? També hem vist coses que tenim que fer. Així com hem vist l'Horta Esportiva, que està fantàstic, tenim jo crec que el millor equipament esportiu de la ciutat ara mateix. Sí que és veritat que ens falta una peça, que és la piscina descoberta. Els que sou d'Horta segur que voleu la piscina descoberta d'Horta, no? Per tant, com que abans l'Ernest ha dit que aquí manaré jo amb aquest tema, doncs escolta, jo us ho dic ara, farem la piscina descoberta d'Horta. També hem vist que estem en obres, que s'estan fent això que ara s'anomena Superilla, que tota la vida se n'ha dit zones de vianants, però que ara li posen aquest nom, més de màrqueting, i tot i que hi ha unes certes pors entre molta gent, perquè tots els canvis doncs, impliquen alguns temors, també us hem de dir que, com que seré també qui manarà, ja vetllarem perquè això es faci bé, eh? Vull dir, no patiu. Tindrem una àrea de vianants més bonica i millor, perdrem les mínimes places d'aparcament possible i procurarem fer-ho de la millor manera possible. I en definitiva, jo crec que els que som d'aquí ens podem sentir molt orgullosos de ser d'aquí, que crec que hem de seguir defensant aquest caràcter hortenc, que hem de fer totes aquelles coses que fan falta, no? Hem passat també pel bloc 17 de plaça Eivissa, que és bressol de les entitats juvenils, que és el futur també del nostre barri i que també hem de defensar i que el nostre compromís doncs, a fer que Horta no perdi el seu caràcter, que no vingui aquesta mena de gentrificació que expulsa la gent de casa seva, sinó que defensem els que vivim aquí i el que vulgui venir a viure doncs, serà molt benvingut també, perquè de seguida s'integrarà, però amb l'esperit de defensar que Horta segueixi sent Horta i no una peça més qualsevol de Barcelona, sinó la principal. I dit això, jo li passo la paraula a Montse Benedí, que és la presidenta del grup municipal d'Esquerra Republicana de l'Ajuntament.
Moltes gràcies. I primer de tot us voldria agrair la passejada tan fantàstica que ens heu organitzat per Horta, per aquest poble, per aquesta vila d'Horta, no? Com deia el Jordi, és un barri, un poble solidari i compromès. Jo crec que és molt compromès amb les persones, amb tota la gent que hi viu. I per això també hem de fer visible aquelles persones que moltes vegades són invisibles, que som les dones, val? La nostra candidatura està compromesa amb aquest 50%, amb aquesta paritat, i en fer arribar la visió feminista, la mirada de les dones a tota la ciutat, no només a dintre de les institucions, a dintre de les parets de l'Ajuntament de Barcelona. Perquè les dones hi som, les dones hem estat i estarem sempre, perquè les dones volem viure en igualtat de drets reals, no efectius, no el que diu el paper, sinó en igualtat de drets reals. I ho vam veure, va quedar claríssim a la manifestació del 8 de març de fa ara un parell de dies. Per tant, ens comprometem a fer arribar la coeducació a totes les escoles de Barcelona perquè les dones siguem més lliures, però perquè també els homes siguin més lliures i puguin demostrar els seus sentiments allà on vulguis i anar vestits del color que vulguin també quan els hi vingui de gust. I portarem aquesta coeducació a tots aquells camps. Farem molt èmfasi també en la cultura. Una societat culta és una societat lliure i compromesa amb el seu entorn i amb els seus veïns i veïnes. I farem un seguit d'accions també en urbanisme, amb aquesta mirada, amb aquesta perspectiva feminista, per tal que les dones ens sentim a gust quan passegem pels carrers. Els carrers de 30, no? Les plataformes úniques per a les dones són fantàstiques. Per tant, anirem fent totes aquelles coses que facin que la ciutat sigui més feminista i sigui una ciutat dona, com li agrada dir a l'Ernest. Coneixeu en Ruben Wagensberg, company, diputat del Parlament de Catalunya i el millor futur d'aquest país. Bueno, encara és molt jove. Gràcies a Ernest i moltíssimes gràcies per la passejada que ens heu fet avui. Una de les coses que hem pogut constatar i que més m'han agradat i que més en valor crec que hem de posar és el teixit associatiu que hi ha en aquest barri, que hi ha en molts barris certament de Barcelona, però concretament aquí és el poc que hem pogut veure ja, és especial. També, jo és la primera passejada que faig a la meva vida per cap barri acompanyant un alcaldable, un candidat, i el que sí que puc constatar és que l'Ernest és una persona que si hi ha algú és que es coneix la ciutat de pe a pa, és a dir, ha sigut una experiència i un aprenentatge aquest parell d'hores poder anar al seu costat, que de ben segur que l'Ernest, si arriba a ser alcalde, aquesta experiència i aquests coneixements serviran de molt. Parlaves fa un moment de la igualtat d'oportunitats. La igualtat d'oportunitats és bàsica per la cohesió social en qualsevol barri i en qualsevol societat, al final. I per tant, crec que ha de ser un puntal d'aquesta candidatura treballar per aquesta igualtat efectiva d'oportunitats. Gràcies, Ernest. Veu, Rubén, com és jove? Bé, doncs no m'ha presentat, em presenta. No fa falta presentació. Bé, doncs mireu, a mi em toca parlar des de la perspectiva del govern, però no me'n puc estar de parlar des de la perspectiva de la ciutat, de la capital del país, d'aquesta fantàstica Barcelona, que és la suma d'aquests districtes, d'aquests barris, cada un d'ells una gran vila, cadascun d'ells doncs la mostra més clara del que és el país, que és aquesta part de moviment social, aquesta capacitat d'organitzar-se, de treballar la cultura, treballar la solidaritat, com molt bé deien tant el Jordi Coronas com la Montserrat Benedí. I com apuntava el Rubén, que ha descobert aquesta part de la ciutat, no? Aquesta part fantàstica que és Horta, que és la Vila d'Horta, i que enganxa com cada un dels indrets de la ciutat. Però com deia, a mi em toca parlar doncs des de la perspectiva del govern i la necessitat de tenir un govern fort que sigui capaç d'acompanyar a cada indret del país, però especialment també a la capital del país. A la capital del país perquè pugui desenvolupar aquelles polítiques adreçades a les persones, que pensi en les persones i que, per tant, acompanyi doncs a l'alcaldable
i als alcaldes de la ciutat per tal que puguin fer aquelles polítiques adreçades a les persones. I quina és la política que en aquests moments és la més important o de les més importants per poder acompanyar a les persones? No és una altra que la política d'habitatge, no és una altra que pensar en el dret fonamental de tota persona a tenir un sostre. A tenir un sostre. I que sembla mentira que en ple segle XXI encara hagi de ser una reivindicació que no es considera un dret fonamental, però que hi ha qui pensem que s'ha de treballar perquè sigui un dret fonamental, encara que la sacrosanta Constitució no ho contempli com un dret fonamental. Doncs nosaltres som aquells i aquelles que estan compromesos amb que el dret a l'habitatge, el dret a un sostre, el dret a una vivenda digna sigui un dret fonamental. I com ho farem? Doncs nosaltres ja ho hem apuntat aquesta darrera setmana, com es pot fer? Doncs desenvolupant les nostres pròpies lleis, aquelles que no depenen del ministre de Foment de torn, sinó que depenen de la consellera o conseller de Justícia, en aquest cas el Codi Civil, que no vol dir una altra cosa doncs, que regular nosaltres mateixos el contracte de lloguer. I amb això estic dient moltes coses alhora. Drets i deures per tothom, és a dir, drets per als qui és el propietari, deures per qui llogue, però també obligacions per qui és el propietari, que vol dir que no qualsevol cosa és digna de ser llogada. I per tant, amb això nosaltres, el govern de Catalunya, hi estarem amatents, ho regularem, i regularem també la possibilitat, si s'escau, que els preus de lloguer doncs, també tinguin limitacions. I en tot cas, com que sabem que la capital del país té capacitat per poder-ho fer, doncs també tingui capacitat per trobar les maneres de limitar doncs, els preus dels lloguers. Perquè no pot ser doncs, que en menys de 5 anys els preus dels lloguers hagin pujat més d'un 39%. I no pot ser que tornem a estar en el moment anterior a la situació de la gran crisi, i sembla mentira que no haguem après de tot el que ens ha passat. Doncs n'hi ha que sí que hem après i que pensem que hi ha maneres de poder-ho limitar, que hi ha maneres de poder limitar doncs, aquesta especulació permanent, i per tant doncs, hi ha maneres de garantir els drets i garantir que tothom tingui i pugui accedir a un sostre i que pugui tenir una vivenda digna. I amb això estem interpel·lats, concernits, i ho farem com tantes altres vegades hem fet les coses, perquè la millor manera de fer república és garantint drets, empoderant a les persones i fer efectius els drets de les persones. I ara ja li dono la paraula a l'alcaldable, el gran candidat que tenim per dirigir les regnes de la capital del país, que no és una altra persona que l'Ernest Maragall, que com molt bé apuntava el Rubén, té la ciutat al cap, té el país al cap, té la ciutat al cap i té moltes coses per oferir i perquè tots plegats puguem tenir la capital de la república que ens mereixem i a la que tenim dret. Gràcies, Ernest. Bé, bon dia a tothom. Deixem de dir que és un goig, ser aquí a la plaça Bacardí, en aquest matí, que ja no sé si és de primavera o quasi d'estiu, no? Perquè aquí el sol apreta, però en fi, és un plaer ser aquí ara després d'aquest parell d'hores llargues de trepitjar Horta i les seves entitats, tot el que heu explicat, Jordi, Montserrat, Ruben, i d'escoltar la consellera de Justícia, l'Ester Capella. I és un plaer en diversos sentits. Primer perquè és aquesta constatació de que Barcelona té aquesta riquesa. I aquesta riquesa, tenir Horta és un privilegi per a una ciutat com Barcelona. O que Horta accepti ser part de Barcelona, no? Diguem-ne com vulguem. No? Avui hem vingut, però no és ni molt menys, no és la primera vegada, però tampoc és l'última. No? I avui hem pres contacte amb les entitats i hem trepitjat el centre i hem entès que volia dir aquí riquesa d'entitats socials, esportives, culturals, etc. I hem vist les famílies i els nens d'una escola ocupant feliçment la plaça Eivissa. És a dir, hem vist Horta viva, ben viva, que és com la necessitem, és com la volem, és com la voleu vosaltres mateixos. No? Mireu, en Jordi abans feia broma en què he dit que ell manava. Jo crec que la paraula manar ens l'hem de... L'he dit jo. Però jo us proposo que l'esborrem del mapa, la paraula manar. Aquí no es tracta que mani ningú, es tracta que ens governem.
de que decidim junts què és el que ens convé, de que establim junts les línies de canvi, de transformació. Aquí hi ha molt, no sé qui hi ha més, si molt a canviar o molt a conservar. Perquè aquí efectivament hi ha una riquesa i un patrimoni, hi ha un patrimoni urbanístic, hi ha un patrimoni de qualitat de vida, de residencial, etcètera, que s'ha de conservar, que a més és una batalla en si mateixa. En som conscients de que cal mantenir, diguem, les eines ben altes per evitar segons quin tipus de destrucció, de pèrdua de patrimoni, com el que representa aquí a Horta, perquè també és una riquesa per la ciutat. Però també és cert que hem de transformar, que hem d'afegir aquesta qualitat de vida que representen les zones peatonals, que hem de garantir que entitats com la Unió Esportiva i el Foment i els Lluïsos tinguin no només per vindre, sinó que tinguin rol, que tinguem una aliança certa des de l'Ajuntament amb aquests actius, amb aquesta meravella que tenim de societat organitzada. No? La primera missió d'un Ajuntament, d'una institució pública, és saber com establir complicitats, com establir aliances amb la ciutat a la que serveix. I a més ha de complir amb la seva part. Hem de tenir, ara em deia una senyora fa un moment, sí, però tenim els carrers molt malmesos. Vostè no ho deia. I segur que tenim qüestions d'enllumenat, qüestions de fi de regla de carrers, qüestions de neteja, qüestions de nou urbanisme que està pendent de resoldre, o de vell urbanisme, i tot això, jo crec que amb aquesta actitud hi podeu comptar. No de qui, no de que el Jordi i jo manem, ni la Montse, ni ningú dels que estarem a l'Ajuntament, sinó que treballarem junts, i que treballarem junts perquè Horta pugui seguir sent Horta i pugui retre tot el servei que aquesta ciutat necessita de les seves personalitats. Ahir érem a Sant Andreu amb la Montse, perquè la Montse és de Sant Andreu, que de Sagrera, perdó, ja m'he equivocat, he dit Sant Andreu i ja hagués hagut de dir Sagrera. Però mireu com és de rica la ciutat, eh? I per allà fèiem un esment especial del que ella feia avui també, d'esment del que significa el Dia de la Dona, el feminisme, etc. Però jo crec que aquí rau una part del fi central del projecte que volem tirar endavant. El nostre partit, el que voldríem, ja sé que no és un valor electoral, perquè no és cap gran promesa d'afegirem tant d'això, tants quilos d'això, tants quilòmetres d'allò altre. Nosaltres el que volem és un programa centrat en la idea d'educació i cultura. Educació i cultura. Perquè ens sembla que és la millor manera de garantir un futur de qualitat de vida, de llibertat, de democràcia, de dignitat, de justícia. I quan diem educació i cultura no estem fent retòrica. Treballarem, ho posarem al centre dels nostres programes, dels nostres pressupostos, dels nostres compromisos. I això vol dir que això que hem vist avui a Horta, aquí al carrer, dintre del carrer i dintre de les entitats i les instal·lacions esportives, hem d'aconseguir que això conquereixi la ciutat. No? Hem de conquerir la ciutat des de l'educació i la cultura. Per guanyar la batalla contra, en fi, a vegades jo dic que és el mercat, però ja m'enteneu, aquesta globalització informe que vol anul·lar personalitats, que voldria convertir-nos en ciutat franquícia, que voldria igualar-nos i uniformitzar-nos en el pitjor sentit, que voldria esborrar el nostre caràcter, la vostra identitat. No ens hem de deixar, i això vol dir també educació i cultura, però treballant juntes dins i fora de les escoles, dins i fora dels museus, de les entitats, dels casals, d'arreu de la ciutat. I em sembla que això és el que estem absolutament decidits a tirar endavant. Com estem decidits a que això funcioni, a que estigui neta, a que estigui ordenada, a que sigui segura, a que tingui un organisme de qualitat, a que guanyem les batalles pendents de construcció de ciutat que tenim a tota la franja del Besòs, que està aquí tocat també i que encara està mitja ciutat per fer. És a dir, que tenim feina, hi ha molta feina per fer, i necessitem fer-la conjuntament amb la ciutadania, amb la seva societat, amb les seves entitats, però amb la seva gent, amb les persones. No? Mireu, jo no puc menys que recordar avui amb un punt de nostàlgia. Sabeu com venia més a Horta jo durant una temporada? Després sempre hi hem tornat, i tinc amics, i els vinc a veure, i en fi, moltes vegades. Però no puc esborrar el mapa als anys 62-67. Aquí tenim amics també, aquí al carrer Dante, el carrer Dante número 8, i el que fèiem bàsicament era córrer davant dels grisos, diguéssim. No? Moltes vegades, al passeig Maragall i a la plaça Eivissa i als Octavetes, quan tot era més clar, si voleu, i era més clar que el que volíem, el que desitjaven, del que volia dir democràcia, del que volia dir llibertat. Bé, resulta que ara no és el mateix, però en un sentit hem de tornar a parlar de democràcia, hem de tornar a parlar de llibertat.
És insuportable que seguim avui aquí en aquest matí gloriós amb l'Ester Capella, consellera de Justícia, amb en Jordi Corones i la Montse Marí, regidors de la Ciutat de Barcelona, però haguem de saber, haguem de suportar que tenim en Raül Romeva i l'Oriol Junqueras i la Dolors Bassa i la Carme Forcadell i el Josep Rull i el Jordi Turull i la Marta Rovira a l'exili i l'Anna Gabriel i en Carles Puigdemont, etc. Això és insuportable, no ens ho podem permetre, no ens ho podem permetre com a ciutadans, encara menys com a societat i com a país. No? De manera que una part del projecte de Barcelona també és aquest. Hem de governar Barcelona i hem de construir república, com acaba de dir l'Ester. I la millor manera de construir la república és fer-la pam a pam, retornar la dignitat a tots els serveis públics, fer que els ciutadans se sentin orgullosos de la seva ciutat i de la seva administració. Jo dic que el que hem de fer és tornar l'Ajuntament a la ciutat. Tornar l'Ajuntament i tornar la ciutat a les persones. I que tothom sàpiga que el metre quadrat que trepitja és seu i és de tothom, i està servint l'interès general quan actua com a Foment, com a Lluïsos, com a Unió Esportiva, o com el que sigui, com a escola, com a museu, etc. I em sembla que aquí tenim una possibilitat de ser una referència europea, però ho hem de ser, diguéssim, conscientment, en el sentit que estem construint alguna cosa digna de ser la millor Europa. Europa ens l'està prenent, també aquesta globalització i aquesta manera d'entendre la societat. La reacció per recuperar la millor Europa, l'Europa dels valors, de la llibertat, de la dignitat, la podem fer des de les ciutats. La millor evidència de que val la pena guanyar la república per tots els ciutadans de Barcelona i de Catalunya l'hem de fer també treballant des del govern i treballant conjuntament amb la societat. Això és el que farem. Avui som aquí per primera vegada. Ahir en Jordi l'hauríeu d'haver vist treballant 12 hores seguides, perquè ja hi va ser, i allà sí que manava bastant. Perquè estàvem reunides unes 50, 60, 70 persones d'Esquerra Republicana treballant per acabar de, perquè ja portem mesos fent-ho, de confirmar, d'elaborar, de definir, de decidir, de concretar la proposta, el projecte d'Esquerra per Barcelona. El que dintre de poques setmanes estarem en condicions d'explicar, de venir, de repetir aquesta visita i de detallar-la i de parlar d'habitatge i de, com deia ara, l'habitatge l'arreglarem, menys mal que tenim la consellera de Justícia, l'Ester Capella, treballant amb això. Més mal que tenim aquest govern i més mal que tindrem l'Ajuntament de Barcelona amb l'actitud necessària per sumar, per treballar junts. Hem de trencar d'una vegada per totes amb aquell tòpic de que Barcelona i Catalunya són coses diferents i contradictòries. No ho són, tot el contrari, treballarem junts i guanyarem junts, construïm la república junts. Per l'habitatge, per la seguretat, pel transport públic, per l'educació i per la cultura, com deia abans. De manera que jo us agraeixo, ciutadans, amics i amigues, veïns i veïnes d'Horta, que sigueu com sou, que ens cuideu com ens cuideu aquest tros de ciutat i que ho seguiu sent. Ho sigueu sent amb aquest orgull, amb aquesta confiança en vosaltres mateixos, amb aquesta seguretat i també amb aquesta exigència. No deixeu d'exigir-nos democràticament que l'Ajuntament estigui a l'alçada del que vosaltres representeu. Nosaltres ho intentarem. Visca Horta, visca Barcelona i visca Catalunya. Gràcies.